Molt bé, bona tarda. Volíem comentar alguns aspectes de l'actualitat la, municipal. En primer lloc, donar-vos les gràcies per convocar-vos a aquesta hora que no és l'habitual, que són les, les 4 i mitja de la tarda, i, i demanar-vos disculpes pel, pel retard, però estàvem esperant alguna, alguna informació sobre la comissió bilateral que s'ha celebrat avui, però abans que res volíem comentar algunes qüestions al voltant de l'operació anticorrupció amb tèrmica en la qual, doncs, com vos, tots vostès saben, hi ha hagut algunes eh, sol·licituds per determinats expedients i adjudicacions fetes per l'Ajuntament de Barcelona. Eh, ja s'ha constatat per part del govern municipal la total voluntat de col·laboració de l'Ajuntament en aquesta investigació que s'està duent a terme aquests dies eh, i des de Ciutadans el que volia més demanar a l'Ajuntament de Barcelona que atesca novament, ens trobem davant un cas de possibles adjudicacions irregulars a empreses vinculades al 3% de Convergència i Unió. El que volíem demanar és, en primer lloc, sol·licitarem a través d'una iniciativa municipal que s'aclareixin quantes adjudicacions s'han fet a l'empresa EFIAL i a CGI, que hi ha ja sota sospita, són dues empreses que estan eh, sota sospita, la consultoria FIAL i posteriorment la consultoria en gestió innovadora que van obtenir durant la passada legislatura, durant el govern de Convergència i Unió a la ciutat de Barcelona, adjudicacions per diversos, diversos imports que ara estan sota sospita o que sospita que puguin ser irregulars. Si hi ha irregularitats, eh, davant d'aquesta situació volem totes les explicacions possibles. Com vostès saben, al Ple de divendres passat, Ciutadans va sol·licitar una comissió d'investigació sobre les possibles irregularitats a Barcelona regional. Creiem que a part de les responsabilitats penals i de la via judicial que es pugui seguir hi han que obtenir responsabilitat i sobretot explicacions i responsabilitats polítiques. Tots els us municipals es van negar a donar suport a la iniciativa de ciutadans per donar suport a una iniciativa d'una comissió de seguiment que en cap cas té el mateix efecte que una comissió d'investigació, atès que les seves conclusions no es debaten i no s'aproven al ple, i per tant era una manera de desvirtuar la comissió que nosaltres havíem demanat. Avui una setmana després ens tornem a trobar amb noves adjudicacions irregulars fetes durant la passada legislatura per l'Ajuntament, pel govern de Convergència i Unió, al capdavant de l'Ajuntament de Barcelona, empreses vinculades al 3%. Al 3%. Sabem que hi ha um, determinades persones que estan vinculades a aquestes empreses, el, és el cas del senyor uh, Antonio Martos, que va ser director de control de gestió dels serveis centrals de l'Ajuntament de Barcelona i director també d'Administració, Economia i Finances de la municipal de gestió urbanística, al qual se li van atribuir diversos contractes que estan sota sospita. En aquest cas, a EFIAL, el senyor Antonio Martos era membre del Consell d'Administració d'EFIAL. En aquest cas, el 10 d'abril del 2014, se li va adjudicar un contracte d'assistència tècnica i suport i consultoria de les valoracions d'immobles municipals per a l'exercici 2014-2015 per valor de 66.550 euros. També el 29 de maig, una altra nova adjudicació per la tramitació de l'expedient de 400 quioscs a Barcelona per, per import de 50.277 euros. També contractes d'assessoria fiscal en relació a l'IVA de l'Ajuntament de Barcelona per import de 12.100 euros i serveis de suport comptable al Departament de Benestar Animal per import de 10.450 euros. També l'Institut Municipal d'Urbanisme, novament Urbanisme, eh, se li va atribuir un contracte de 19.166 euros per un servei d'assessorament econòmic, financer i comptable. Tots aquests contractes, tots aquests expedients seran demanats per, pel nostre grup municipal, sol·licitarem aquests expedients per saber quines són les raons que justifiquen aquestes adjudicacions i, quina, i de quina manera van ser atribuïdes aquestes adjudicacions, quines són les raons que les justifiquen per tal de garantir que estiguin fetes amb absoluta rigorositat i si no és així demanar les eh corresponents responsabilitats eh polítiques. També l'empresa Consultoria de Gestió Innovadora va rebre diverses adjudicacions per compra de serveis per la gerència de recursos, en aquest cas 7.018 euros. Al maig del 2015 també altres contractes de serveis de la gerència de recursos per import de 9.292 euros i un tercer contracte d'assessorament per la gestió als expedients patrimonials de 14.000 euros. Tots ells amb quantitats que són, són d'assignació directa i que no necessiten concurs. Per tal, aquí tornem a veure eh, que hi ha adjudicacions directes sense un concurs públic i que això situa aquestes assignacions, aquestes contractacions sota, sota sospita. També l'Institut de Cultura va atribuir a la Consultoria de Gestió Innovadora un contracte d'assessorament, implantació, control de gestió econòmica per import de 36.000 euros. Com ja els dic, eh, des de Ciutadans el que volem és explicacions tots aquests contractes atribuïts a aquestes consultores que estan avui sent investigades i que estan sota sospita per ser un instrument utilitzat per un determinat partit polític per garantir-se un finançament irregular, volem saber, volem que se'ns donin totes les explicacions de quines són les raons que justifiquen aquestes adjudicacions, de quines són els objectius d'aquests programes, qui els va dur a terme, quins són els serveis que l'Ajuntament de Barcelona va rebre a canvi d'aquestes adjudicacions per imports que, com sabem tots, estan atribuïts sense concurs públic i que, a més a més, avui, com a conseqüència d'aquests escorcolls i d'aquesta investigació que es du a terme eh, per, a través d'aquesta denúncia que s'ha fet de la, de la brigada anticorrupció, el que sí que volem és saber totes les explicacions des de eh, la vessant política, que és el que ens toca a nosaltres, independentment de que hi hagin després també responsabilitats penals. Estem novament davant un cas de corrupció que esquitxa l'Ajuntament de Barcelona i el que sí que demanaríem a la resta de grups municipals és que aquesta vegada no practiquin eh, aquesta actitud de tapar-se els uns als altres les vergonyes i que sí que arribem fins al final per saber si s'han utilitzat els diners públics en benefici del conjunt dels ciutadans o en interès partidista. Jo crec que ja eh, són moltes les, les causes que justifiquen comissions d'investigació en aquest, aquest Ajuntament per arribar fins al final de l'ús de diner públic en, en interès partidista o personal i que crec que a l'Ajuntament de Barcelona i aquells que van arribar al govern de Barcelona, com és Barcelona en Comú, eh, doncs, eh, fardant, no, d'alguna manera presumint de ser un partit que el que busca és la transparència, la regeneració democràtica i la lluita contra la corrupció, doncs es posin d'una vegada per totes a treballar i per arribar fins al final sobre les eh, situacions que es van produir, les adjudicacions que es van produir durant la legislatura passada i que avui estan sota sospita. Per altra banda, també els hi volíem comentar un altre tema que està d'actualitat i és les, eh, després de l'entrevista de que ahir va fer l'alcaldessa a Barcelona Televisió, i algunes de les respostes que va donar sobre eh, la situació que s'està vivint a la ciutat de Barcelona amb el Tom manta, amb la venda irregular de productes eh, falsificats, eh, doncs bé, volíem fer algunes consideracions. Creiem que des de Ciutadans eh, portem ja molts mesos denunciant aquesta situació, molts mesos denunciant una situació que, com els hi deia, provocava la vulneració de diverses, eh, de diverses normes que s'havien d'aplicar i que s'havien d'exigir el seu compliment a la ciutat de Barcelona. La primera d'elles era l'ocupació de la via pública, que és una de les primeres competències de l'Ajuntament de Barcelona, hi havia una absoluta ocupació de la via pública, s'havia produït una, una, un efecte crida davant la, la, desídia i la inacció per part del govern municipal que amb el seu buenisme i amb la seva ingenuïtat es va pensar que aquest era un fenomen que podria controlar. Ara estem segurs que aquest fenomen se li ha anat absolutament de les mans i ara sentim a l'alcaldessa parlar de coses com eh, que s'ocupava la via pública de manera il·legal i que per tant això era intolerable creiem que ja portem molts mesos davant aquesta situació. Sentim parlar a l'alcaldessa de que s'estava practicant una competència deslleal que estava perjudicant l'activitat econòmica dels comerciants cosa que des de Ciutadans portem denunciant durant pràcticament tot l'any, es parla també per part de l'alcaldessa de determinades màfies que actuen a, a la ciutat de Barcelona utilitzant aquestes persones de la venda ambulant com a instruments per enriquir i per, i per eh, garantir la impunitat d'aquestes màfies, cosa que també hem denunciat reiteradament des de Ciutadans i pensem que l'alcaldessa en aquests moments sembla que s'hagi caigut de l'arbre no? i que s'hagi donat un cop i hagi eh, a, a, aparegut en la realitat que des de fa mesos i mesos i mesos viuen els veïns de la ciutat de Barcelona, sobretot aquells que estan als voltants del port o, de les, o dels carrers més turístics, més turístics de la ciutat. Ha hagut de ser eh, una situació ja considerada absolutament insostenible, han hagut d'haver-hi denúncies per part de comerciants davant la fiscalia, davant la situació que s'estava produint als carrers de la ciutat de Barcelona amb la venda ambulant i el Tom Manta, han tingut que arribar els artesans de la zona del port a denunciar aquesta competència deslleal i aquesta caiguda de la seva activitat econòmica, de persones que paguen llicències, que paguen els seus productes, que paguen els seus treballadors, que tiren endavant els seus negocis, que s'estaven veient enormement perjudicats per una activitat il·legal contra la qual l'Ajuntament de Barcelona s'ha negat reiteradament a actuar davant les reiterades denúncies que hem fet des de, des de Ciutadans. Doncs bé, avui ens hem trobat amb una novetat també, no? i és que eh, és el mateix síndic de Greuges que va fer ja un informe bastant contundent en contra d'aquesta activitat i que ha vingut a demanar a l'alcaldessa que actui contra aquesta ocupació de la via pública i contra la venda ambulant de productes falsificats però justament de tot l'informe que ha presentat el síndic, que era un informe, com dic, contundent, exigint a l'Ajuntament de Barcelona actuacions davant aquesta situació i exigint eh, solucions davant una situació que s'ha esdevingut amb el temps absolutament insostenible com a conseqüència de la impunitat i de la desídia per part de l'Ajuntament de Barcelona, que s'hagin agafat justament amb un dels punts que inclou l'informe del síndic de Greuges, no? que assenyalen que en aquest cas eh, doncs, eh, era el govern de l'Estat qui havia d'actuar i que per tant també era una de les seves responsabilitats a l'actuar contra aquestes màfies que importen productes il·legals. Doncs bé, per nosaltres continuem pensant que l'alcaldessa ha defugit de les seves responsabilitats, provocant que aquest conflicte es cronifiqués eh, i provocant aquest efecte crida, i que com els hi dic fa molts, molt de temps, fa pràcticament un any que venim advertint-lo i que és cert que totes les, les administracions, també l'administració de l'Estat ha d'assumir la seva responsabilitat, però el que no es pot fer és parlar de que hi ha algú que té la culpa de que s'hagi produït aquesta situació i els diré per què. Avui ens hem posat en contacte amb els portaveus del, del cos nacional de policia que ens han afirmat que habitualment, fins al, al, pràcticament al maig del 2015, ells feien actuacions conjuntes a petició de la Guàrdia Urbana. Actuacions conjuntes que feien la Guàrdia Urbana conjuntament amb el cos nacional de policia per tal eh, d'evitar que aquest fenomen s'estengués per pel conjunt de la ciutat. Doncs bé, ens, ens diuen que sempre ha estat a petició de la Guàrdia Urbana i que aquestes peticions, peticions a partir del 26 de maig del 2015 es van deixar de produir, per tant no es van fer cap mena més de petició de col·laboració del Cos Nacional de Policia amb la Guàrdia Urbana per eh, aturar aquest tipus d'activitat a la ciutat de, de Barcelona, que durant el 2015 i abans del de, mes de maig, quan es van aturar aquestes accions durant el 2015, es van fer un total de 16 operacions, moltes d'elles als voltants del Parc Güell, quan encara la situació de presència de manters no s'havia cronificat de manera tan evident a espais de la ciutat com és, com és el port. La última es va fer el 24 de novembre del 2015 a petició també de la Guàrdia Urbana davant la presència de determinades persones amb situació d'irregularitat i aquesta actuació es va fer conjuntament amb el cos nacional de policia, però des de l'arribada de Barcelona en comú al govern de la ciutat aquestes peticions es van deixar de produir. Com els hi dic, 16 operacions durant l'any 2015 fins l última operació que es va fer justament el 26 de maig del 2015, és a dir, després de constituir-se a l'Ajuntament de Barcelona amb el govern de Barcelona en comú. Alguna responsabilitat haurà d'assumir la senyora alcaldessa, alguna responsabilitat davant l'extensió d'un fenomen que, com els dic, ha estat perjudicant enormement l'activitat econòmica de molts eh, espais de la ciutat, de molts de molts carrers de la ciutat que eh, ha perjudicat enormement als comerciants amb una competència desleal, amb una ocupació de via pública i sobretot amb la vulneració eh, d'altres regulacions com és per exemple la Llei d'Estrangeria o la Llei de Propietat Intel·lectual. Doncs bé, eh, creiem que que Després de molt denunciar, era hora de que el govern de la ciutat es posés les piles per eh, acabar amb aquest fenomen, evitar que aquest fenomen es continuï cronificant i extenent als voltants i altres carrers de la ciutat que ha perjudicat de manera notable la nostra activitat econòmica i també la nostra imatge. Eh, respecte als temes Eh, que s'han tractat avui, avui també per part de l'alcaldessa la, eh, hi ha hagut una reclamació formal a la Generalitat de Catalunya en aquesta comissió bilateral que s'ha celebrat del traspàs del 100% de la taxa turística i no un terç com s'estava fent fins ara eh, per tal de que sigui l'Ajuntament de Barcelona que el que pugui decidir a què es destina aquest, a aquest import, no? aquesta recaptació. Ara l'Ajuntament de Barcelona rep un terç d'aquesta taxa turística que, que es recapta als turistes que dormen a la ciutat, però des de Ciutadans estarem molt amatents a veure quina és eh, finalment la destinació que es fa d'aquesta recaptació. Perquè sabem i hem dit moltíssimes vegades, que aquesta recaptació havia d'anar a la recuperació i revitalització d'aquells barris que serveixen o que pateixen una major pressió turística i que el desgast de carrers immobiliari urbà i sobretot per garantir una bona convivència entre veïns i visitants sigui la prioritat en les inversions d'aquesta recaptació de la taxa de la taxa turística. S'ha anunciat que la Generalitat de Catalunya crearà un grup de treball conjunt per intentar negociar aquesta nova la proposta de la reclamació d'aquest 100% de la taxa turística i que en sis, en sis, mesos eh, tindrem algun tipus de resposta. Estarem atents per veure com es desenvolupen aquestes negociacions per tal de garantia de garantir que Barcelona rebi l'import que li correspon de recaptació de la taxa turística per garantir com dic, unes eh, més i millors inversions als barris amb més pressió turística, però sobretot per impulsar iniciatives que garanteixin una bona convivència entre veïns i visitants.

aquí s'han de delimitar molt bé les competències que té cadascú. Eh, uh, és cert que uh, en aquest cas el que es demanava era, era uh, una col·laboració, eh, uh, nosaltres sem, sempre hem estat defensors de la col·laboració entre els diferents cossos de seguretat que tenen presència a la ciutat de Barcelona per tal de que cadascun en el, en el si de les seves competències doncs desenvolupés la seva tasca, no? I en aquest cas, el que sí que ens ha informat el cos nacional de policia és que les les intervencions que es feien o les operacions que es feien per intentar evitar la presència de la venda ambulant de productes falsificats als carrers de Barcelona eren operacions conjuntes que es produïen a petició de la Guàrdia Urbana i és a la Guàrdia Urbana la que correspon evitar l'ocupació de via pública, però és la, al cos nacional de policia el que li correspon l'aplicació de la llei d'estrangeria de persones que estan en situació d'irregularitat per tal de que eh, regularitzin la seva situació o que responguin davant la, la la administració competent per tal de la seva, de la seva situació. No? I el que sí que se'ns se ha dit és que a partir de, l'arribada de Barcelona en Comú al govern de la ciutat, aquestes operacions van quedar absolutament aturades perquè la Guàrdia Urbana mai va tornar a demanar una operació conjunta per tal d'evitar l'ocupació de via pública amb les mantes de venda en volant de productes falsificats. Alguna qüestió més? Doncs molt bé, gràcies.